Hola, benvinguts a aquesta informació meteorològica amb prediccions per Agbar. Les tendències anunciaven un juliol amb activitat tempestuosa, però també amb molta calor, una combinació que s'està complint. Moltes tempestes hem tingut fins fa uns quants dies i ara darrerament poca tempesta, però molta calor. Molta tempesta i les que tenen a l'època monsònica a l'Índia no vegin. Aquestes imatges són realment espectaculars de les enormes quantitats de precipitació que han caigut al nord de l'Índia. Vegin aquí els troncs, les roques que baixen pels carrers, fruit d'aquests grans aiguats. I també n'hem tingut a Espanya. Recordem aquestes imatges que han donat la volta al món, a Saragossa. Una tromba d'aigua, una gran tempesta espectacular de 30 a 60 litres caiguts en mitja hora i així van convertir alguns carrers de la capital aragonesa. Anem a veure ja també tot seguit una forma d'estalviar aigua amb una tècnica, si volen, bé, no massa complexa, no massa complicada. Aquí ho tenen, on falta aigua, el líquid és molt preciat, una forma de rentar-se lligant-se a l'esquena un cubell d'aigua i així un es pot rentar. És curiós, però no deixa de ser interessant i fa reflexionar. Va, vinga, anem ja a les prediccions meteorològiques. De moment, a curt termini, calor que té tendència a baixar una miqueta de cara a diumenge, però atenció, perquè entre dilluns i sobretot dimarts un altre pic de calor molt forta. Pràcticament no apareixen tempestes, alguna potser entre diumenge i dilluns, però molt local, amb vessaments del 30%. Anem a veure què passarà més enllà. Doncs la situació té tendència a ser molt calorosa els primers dies, però a partir de dimecres s'anirà normalitzant, dimecres vinent, i després temperatures al voltant de la normal. Tempestes, molt poques, al voltant del dia 23 i sobretot cap al final del període podríem iniciar una activitat tempestuosa més important, amb vessaments que baixaran una miqueta. I acabem aquest d'abans de predicció pels propers mesos, i és important assenyalar que tant l'agost podem tenir més tempestes de les habituals, especialment setembre i continuant octubre. Tant de bo sigui així. Fins aviat.